calor, alegria compartida, balls, sopars i pregons. Els barris de la Marina continuen de festa i després de Can Clos i la Vinya s'ha posat a punt Sant Cristòfol. Y hablar de vosotros, de su gente. Gente trabajadora de un barrio que surgió como todos los que forman la Marina, y para personas humildes venidas desde diferentes puntos de la geografía. No citaré lugares porque fueron tantos que siempre se te queda alguno en el tintero y que, como he dicho antes, vinieron todos con un interés común: crear y levantar una familia, y que a base de mucho esfuerzo y de muchos sudores lo consiguieron. L'escultura de l'emblemàtic Seat 600 que l'Elias Álvarez, un artista del barri, ha regalat a l'Associació de Veïns i Veïnes ha estat tota una atracció. Tabals, dansa, i un seguit d'actuacions musicals amb el grup del barri Reunidos, la Marina Musical, Cuando estés triste, cuando sufras, si tienes una pena, piensa en mí. i sons celtes amb Republic Folk i toixos i xestes han acabat d'animar les festes de Sant Cristòfol. I compte, que no m'ha acabat! Encara ens queda corda. En poc més d'una setmana s'apropen les festes d'Eduard Aunós, que celebrant-se del 18 al 20 de juliol tanquen en gran les celebracions dels barris de la Marina.